Vale, pues buenos días a todas y a todos. Muchas gracias por participar, por conectaros a este webinar de la presentación de los resultados o de los primeros resultados del proyecto Race for Life. Race for Life es un proyecto financiado por la Unión Europea dentro del marco de los programas de Erasmus Plus, en los que participa Sport2Live, la Federación Catalana de Drogodependencias. Está liderado por KETEA, que es una entidad del ámbito de las drogas de Grecia, y hay 10 entidades del ámbito de las drogas, de tratamiento de las personas con adicciones de toda Europa. Tenéis los logos aquí a la derecha. Y Race for Life lo que al final quiere, y lo que estamos 3 años trabajando, es aumentar la motivación para ofrecer un cambio conductual a través del deporte y el ejercicio de las personas en recuperación por un trastorno o por uso de sustancias. Un poco los antecedentes de este proyecto es un proyecto también europeo Erasmus Plus que empezamos en el año 2019, que se llamaba Reintegration Through Sport, que era validar el rol del deporte en los procesos de recuperación de personas con un problema de adicciones. Y después de estos 3 años desarrollamos o empezamos el proyecto Race for Life, que sobre todo lo que quiere es mejorar la capacidad y capacitar a los profesionales de la salud para utilizar experiencias positivas a través del deporte que faciliten y que apoyen y que pues mejoren todo este cambio de comportamiento que han de tener las personas en un proceso de recuperación de adicciones. Bueno, como os he comentado, esto es un proyecto respaldado por el programa de Erasmus Plus de la Unión Europea, centrándose sobre todo en 3 patas fundamentales, que es el deporte como facilitador de la recuperación de personas con problemas de adicciones para lograr la plena inclusión de las personas con problemas de adicciones y que éstas tengan igualdad de oportunidades que la población general. Race for Life al final lo que quiere es dotar a los participantes de los conocimientos y habilidades necesarios para diseñar, implementar y evaluar intervenciones deportivas, y cuando hablamos de participantes es tanto las personas usuarias como los profesionales de la salud. Como sabéis, todos los proyectos europeos, la base de estos proyectos Erasmus Plus es crear unos protocolos que después vosotros, los y las profesionales de la salud, podáis aplicar en vuestros centros, en vuestras comunidades terapéuticas, en los dispositivos que tenéis para ayudar a las personas con un trastorno por uso de sustancias. Race for Life lo que quiere es promover cambios positivos en las personas con problemas de adicciones para que a través del deporte mejoren su proceso de recuperación y facilitar el mantenimiento de estos cambios a través de experiencias positivas vinculadas al deporte y el ejercicio el resto de la vida para las personas, ¿no? Al final, Race for Life lo que quiere es que las personas con un problema de uso de sustancias, una adicción, puedan utilizar el deporte como un vehículo para facilitar el cambio de comportamiento e integrarlo en su rutina diaria como un proyecto vital en todo este proceso de cambio, ¿no? Race for Life proporciona un marco de aplicación teórica en el diseño de estas intervenciones, asegura la correcta implementación de esta estrategia innovadora y esta estrategia terapéutica de utilizar el deporte como un vehículo que facilita la recuperación de las personas con problemas de adicciones, y asegura la correcta implementación de estas estrategias siempre a través de profesionales de las ciencias de la actividad física y del deporte. Y esto es importante remarcar, que cualquier intervención en el ámbito del deporte tiene que ir dirigida, liderada y supervisada por profesionales de las ciencias de la actividad física y el deporte, lo que antes se conocía como INEF. Race for Life al final lo que quiere es estandarizar y entregar procedimientos basados en la intervención del deporte, desarrollar toda esta capacidad de que las personas puedan desarrollar life skills a través
de los Sport Skills, es decir, cada cosa, cada entrenamiento, cada sesión deportiva que hacen a darle una transferencia a la vida para que esto provoque un cambio en el comportamiento y esto tenga unas mejoras y impacte de forma positiva en la salud de las personas por recuperación de una adicción. Como objetivos del proyecto es mejorar la capacitación, de hecho vuestra capacitación, ¿no?, de los profesionales de la salud para utilizar experiencias deportivas positivas que respalden cambios en el comportamiento de personas en recuperación por una adicción o por un uso de sustancias. Capacitar a las personas con un trastorno por uso de sustancias en cómo aplicar ellos el deporte en sus procesos de recuperación. Y esto está muy vinculado a que haya experiencias positivas. Y desarrollar protocolos flexibles y adaptables para planificar este tipo de intervenciones en los dispositivos con los que vosotros y vosotras trabajáis cada día para ayudar a los individuos en proceso de recuperación. Race for Life pretende empoderar a las personas en recuperación para que ellos sean líderes y autolideren su proceso de recuperación y de plena inclusión, promover la capacitación de profesionales que trabajáis con personas con problemas de adicciones, contribuir al crecimiento organizacional intersectorial, es decir, que todo el sector, que todas las organizaciones del ámbito de las drogas, que trabajamos con personas con problemas de drogas, entendamos que el deporte es una herramienta fundamental para contribuir a la mejora de los procesos de recuperación de las personas y que esta herramienta debe ser siempre entregada, debe ser siempre facilitada y supervisada por profesionales de ciencias de la actividad física y el deporte. Y luego Race for Life lo que tiene es un diseño, un desarrollo, unos protocolos de digitalización, de evaluación para promover esta transferencia del conocimiento. O sea, habrá una plataforma online donde todos y todas tendréis acceso, nos podéis poner vuestro mail y vuestro teléfono en el chat y os enviaremos acceso a esta plataforma donde está toda la documentación, todos los protocolos, donde está, bueno, donde tendréis toda la información necesaria para implementar este tipo de proyectos en vuestros dispositivos. Un poco los entregables del proyecto, sabéis que los proyectos Erasmus Plus van por entregables. Los entregables del proyecto son este protocolo innovador adaptado a producir el cambio en las personas con problemas de adicciones, un paquete de capacitación para los profesionales del ámbito de la salud y para los profesionales licenciados en Ciencias de la Actividad Física y el Deporte, una formación específica en este protocolo para profesionales que trabajáis con personas con trastorno por uso de sustancias, que es el próximo 26/4, y esto si nos lo indicáis también en el chat que queréis venir a esta formación, pues os enviamos el enlace. Luego María y Berta os pueden explicar mucho más sobre esta formación, pero será en el Rocódromo, ¿no? ¿Otra vez? No, Perfecto. Esto será en las instalaciones que nosotros tenemos en Sportuliz, en la calle Córcega 371 en Barcelona. Y otro de los entregables es todo este módulo de aprendizaje combinado diseñado para que tanto los estudiantes de Ciencias de la Actividad Física y del Deporte como los profesionales que trabajáis con personas con problemas de adicciones podáis implementar todo el conocimiento desarrollado en estos 3 años de Race for Life. Los grupos objetivos donde está trabajando el proyecto son las personas en un proceso de recuperación por un trastorno por uso de sustancias, los profesionales de la salud, terapeutas, consejeros, esto consejero es un poco traducido del inglés, entrenadores, entrenadoras y expertos en recuperación, los estudiantes de Ciencias de la Actividad Física y el Deporte, proveedores de servicios vinculados a la recuperación de personas con problemas de adicciones, agencias, administraciones públicas y facultades de universidades de Ciencias de la Actividad Física y el Deporte. Y hasta aquí lo que sería un poco la presentación del proyecto, el marco del proyecto. Y ahora os dejo con Berta, que hará la presentación con María, con Fotis, con Fotis, que se conecta desde Atenas, que es el líder del proyecto, y que él hará su presentación en inglés,
Entonces, no sé si Fotis está conectado ya. Perfecto. Dejo de compartir porque compartirá Fotis su pantalla. Good morning, Fotis. Good morning. We don't hear Good morning. Good morning to all of you. Can you hear me? Fotis, are you there? Yes. Can you hear me? Fotis, Yeah, we can hear you. we don't hear you. Okay, I will disconnect and connect again. I think we can hear Fotis without any problem. Okay. Okay. Hi for this. Hi, Fotis. Okay. How are you? If you want to share your screen, you have a PowerPoint or? Yes, but as I saw, you present a lot of things that I want to present, but I will try to to say more. Okay. So I don't know what did you have discussed until now about the project, but I will try I just to. make a presentation, a general presentation about the project, so Okay, okay, you sure can do better than me. okay. I will try to do some an overview of the project. So maybe it's if something that you already hear from you, I will pass. Okay. Okay. So thank you. I will share my screen. Okay. Do you see my screen? Yeah. Yeah, perfect. I don't know because it's okay. I will not put it in a full screen because sometimes it stops. So I will use this format. Okay. Okay. Erase for life. Okay. As I hear from you, you discuss about the role of sport in SUD recovery. We know that the United Nations Office of Drug and Crime make statement about this and propose to use sport physical activities and exercise program as a powerful tool to prevent drug use. So we know about sport and exercise that can improve physical, mental health, and social function of people under recovery, but also can enhance their self-concept and, of course, to provide a safe learning environment for behavioral change and skill development. We know about that, so our projects are based on these principles. So we know that sport can provide opportunities for to reconnect with the social environment, fostering belonging and acceptance for the people under SUD recovery. They can serve as a here and now intervention, and we will discuss about what we mean about intervention in SUD recovery based on sports. They can provide structure, routine, and healthy habits for successful recovery. And of course, for us, the main principle that we can use sport and sport activities and sport experience coming from these activities to build the human capital and develop life skills of people under recovery. So, what was the rationale of the project and all the projects that we run until now? We know about physical health, that sport can enhance the physical health, the mental health of people. Of course, we can use sport for recreational time, but concerning SUD recovery, we can use sport for behavioral change and life skills. And this is the main principle that we build on our projects. So I will try to make to show the difference between sport programs and sport intervention, because it's very important for us, because we're speaking in our project about sport intervention and not for sport programs. Sport programs is an umbrella terms of how we can use sport.
we can use sport programs mainly to support and promote participation in sport activities. The main focus of sport programs is for the skill development, competition, and of course for recreational enjoyment. But it's very important to see that sport programs can be used, and we can use sport programs as a platform that we can support and promote health and behavioral change. And here comes the sport intervention. Sport intervention is a strategic and intentional approach of using sport as a tool for achieving outcomes as health promotion and behavioral change. But we know that sport intervention, to use sport intervention and to promote sport intervention, they must based on theory and on the evidence, because based on evidence-based strategies, we can maximize their effectiveness. So based on this, we know that sport and exercise can have educational value because we can learn skills, we can develop skills as motor skills in some sports, in all of the sports. We can use, we know that sport have a recreational value for the people, for the individual. They have a therapeutic value, but also we can use sport, especially in the SUD recovery, as a therapy. We can use sport as a therapy in the recovery process if we manage to connect and link the sport goals with the therapeutic goals. The goals that happens in the therapeutic process, in the recovery process, if we can link these goals with the goals of our sport experience, we can use sports as a complementary tool to therapy. So we start our first project. It was the Recreation Through Sport Plus. This project based on another project called Recreation Through Sport. This project, the first one, the Recreation Through Sport project, was based on adversion therapy methodology. So we took these principles from this project and from the methodology of adversion therapy, and we transferred this principle and adapted it in the next project of Recreation Through Sport Plus, and apply these principles on the mass sport activities like basketball, football, running, cycling, swimming, or whatever it's a mass sport, because it's easier for the people to participate in these sport activities rather than outdoor activities in nature, because it's difficult to reach these activities and sometimes are expensive for the people to do this kind of activities. So the aim of the Recreation Through Sport Plus project was to create a counseling protocol to transfer the skills that someone develop in sport from their sport activities and from their sport experience, and to transfer the skills in the real life. So we know that the skills develop in a framework. If they stay in this framework, it's just skills. If, for example, we develop skills in basketball activities, it's group activities like communication or cooperation skills. If the skills stay in this framework of the basketball activity, it's just a skill in this sport activity. But if we can manage to transfer and facilitate this transfer in the real life, this skill become a life skill. So the idea is that we develop skills in sport, and so we can transfer the skills in the real life. So we can support people at the recovery to develop skills, and also to help them, to facilitate them to transfer the skills in the real life. And so they can enhance their life skills development.
So this is the first project. So we see that we take in the project of the integration through Sport Plus, we take the sport experience as it comes from the activities. And now we think that, okay, maybe we can deliver sport in a purpose to develop skills. So we can add some strategies and some methods in the delivery of sports. So the experience are very close in this skill development. So it's more easier to transfer then these skills in the real life. So the second project, the Race for Life, aims to standardize the delivery of this process and aiming and focusing on the behavioral change through the sport experience. This slides is already shown by Eduardo, because I see this is our objectives, the same objectives, if I understand well from Spanish, that already Eduardo presented. This is the partnership of the project. I don't know if Eduardo presented. This is 10 partners. As you can see, it's a cross-sectoral cooperation, a partnership. We have universities, we have a sport organization, we have organization active in SUD recovery. So you see multi-partnership from different sectors. This is the working packages that we apply in our project. This is the management. First is the management and coordination, the development of this protocol. We develop a training package for health professionals and sport professionals. And now we are in the phase of developing a learning module for sports science students. Of course, the working package number 5 is the dissemination activities. So these are our stakeholders. Eduardo presented to you. There are individual other SUD recovery, mental health and sport professional, and of course, recovery and agency active in SUD recovery. This is our methodological approach. This is the Race for Life circle. As you can see, the idea is to create appropriate sport intervention tailor-made on the needs of the people under recovery, but there must based on theory. Then we will create a favorable environment where the individual can have the opportunity to participate in sport activities, to develop their competencies through this engagement in sports, and of course to motivate them for the behavioral change. We want to deliver the sports to enhance the participation, the engagement and enjoyment of people participate in such kind of activities. Of course, the final aim and the final goal is the behavioral change, to create positive sport experience, to help them to develop life skills, and finally to adapt a healthy lifestyle. This is our conceptual framework based on the COM-B model. I know that in the training, Eduardo, Maria, and Berta will develop and present you this framework. This framework is that very, very quickly is that the behavior change occurs if they have some components of capability, motivation, opportunity. If we have these components, maybe we can use them for the behavior change maybe occur. This is the theoretical foundation. Also, Eduardo and Maria will present to you. The main theories that we based on are the social cognitive theory, self-determination theory, self-efficacy, and goal-setting theory. And we also use some behavior change mediators, such as behavior change techniques,
motivation interviewing, experiential learning approach, and life skill development, life skill training principles. Here are some resources that you can use to find us. This is our website, our Facebook page, and of course the training e-platform that Maria and Eduardo will present to you, I hope in your training, where you can find a lot of information and material concerning and the theoretical background, but also the application of this protocol. I don't know if it is okay for you, Eduardo and Maria and Berta, if it is okay with my presentation. Thank you for this. Yes. Just Yeah, to thank stop you. Thank you for sharing. this, I for this don't know if you have presentation. any questions. If you want something else to discuss. If you have any questions, you can participate or write in the chat for Fotis. Otherwise, Fotis disconnect and we follow with the Spanish connection. Fotis, thank you very much. Thank you. Okay, Once again. I will send you my presentation if you're going to share it with your participants. Yes. Okay. Yeah. Thank Okay. you. Of course. And I Thank wish you, you Fotis. Have a good good luck. weekend. Bye-bye. Okay, bye-bye. Tornem a presentar. Passem a la part de resultats. Després de la introducció que ens ha fet l'Eduardo i el Fotis és el líder del projecte de QTA, presentarem els resultats del Race for Life. Com han dit abans i ja han fet una mica de context, aquest projecte de Race for Life ve a través d'un resultat previ que era RTS+, Reintegration Through Sport. Aquí el que vam fer és analitzar com l'exercici físic i si l'exercici físic era una estratègia terapèutica complementària per millorar els processos de recuperació de les persones. Per fer això es va fer una sèrie de recerca, però les dues principals va ser una part qualitativa, on es van fer 24 entrevistes i 6 grups focals, i una part quantitativa que es van fer 774 qüestionaris a 29 diverses organitzacions que treballaven dins l'àmbit de les addiccions i a 9 països diferents. Per tant, vam aconseguir una mostra molt elevada. Què es va mirar amb aquesta part quantitativa i amb aquesta part qualitativa? Es va mirar de quina manera hi havia una connexió perquè l'exercici físic pogués ser una estratègia terapèutica. I aquesta connexió va ser a partir del que els resultats van dir, que va ser a partir del desenvolupament d'habilitats de la vida. És a dir, que com les habilitats de l'esport, els sports skills, podia haver una transferència perquè hi hagués una transferència a la vida i, per tant, una transferència a la recuperació. La part quantitativa i qualitativa, quan vam preguntar quina d'aquestes habilitats de la vida que t'ajuden a la teva recuperació en un procés de recuperació d'addiccions són les que t'ajuden més amb l'esport, van sortir aquestes que estan aquí al gràfic, que es veu una mica petit, per això us les diré. Era el treball d'equip, la fixació d'objectius, el temps manager, és a dir, com organitzo el temps de la meva vida, les emotional skills, la gestió emocional, les habilitats de comunicació, molt importants, i altres com, per exemple, les habilitats socials. Per tant, a partir d'aquest primer projecte, el que es va crear és un protocol de com podíem crear aquesta transferència. Però una vegada vam tenir aquest protocol, es va voler seguir investigant per poder estandarditzar com havia de ser aquestes intervencions esportives. De quina manera les havíem de fer perquè realment hi hagués aquest impacte que es creés aquesta transferència. I d'aquí sorgeix el projecte de Race for Life que bé ens han introduït abans. La part de resultats es fa a partir de 2 investigacions. Primer s'ha fet una part qualitativa, on s'ha fet a partir d'entrevistes semiestructurades, al qual s'analitzava aquestes experiències esportives, realment quin impacte tenien positiu amb la transferència, i després s'ha fet una altra part que era intervencions pilots sobre experiències esportives. Si comencem per la primera part, que és les entrevistes, es van fer entrevistes semiestructurades.
vam tenir una mostra de 50 persones, 50 participants, els quals 74% eren homes i a la resta dones, unes 13 dones, una mitjana d'edat de 40,5 anys. Aleshores, a nivell de països, les entrevistes s'han fet a 1, 2, 3, 4, 5 països diferents. Majoritàriament a Grècia, un 17,6% de la mostra és italians, irlandesos, Noruega i Espanya. Per tant, és un estudi que ha tingut en compte les diverses percepcions de diversos països. I com a part del tipus de tractament, hi havia una part de pacient residencial, el 38%, i el 42% de persones, pacients no residencials. Aleshores, a nivell de les entrevistes semiestructurades, aquestes entrevistes van tenir en compte 3 dimensions diferents. Una primera dimensió, que eren les habilitats de la vida, una segona dimensió, que era com aquestes habilitats de la vida es poden desenvolupar dins el context d'esport, si entenem que l'esport és un context d'aprenentatge, i finalment com es podia crear aquesta transferència. Les primeres 2 dimensions es van fer a partir de preguntes en profunditat sobre aquestes temàtiques i l'última dimensió va ser molt interessant perquè es va utilitzar el fet d'utilitzar fotografies perquè les persones poguessin explicar a través d'una fotografia l'experiència que havien viscut amb un esport en concret i la seva transferència. Si anem a la part de resultats de la dimensió 1, entenem com a life skills amb 4 dimensions més. La primera és el coneixement. Es va preguntar si sabien o no sabien què volia dir habilitats de la vida. En general, el concepte en concret que ens van donar les respostes era una mica difús i no estava clar, però que sí que tenien clar totes les persones que es van entrevistar és que les habilitats de la vida ajudaven a afrontar els reptes que la vida ens portava. La segona part va ser quina percepció tenien sobre aquestes habilitats de la vida. I per ells les habilitats de la vida eren aspectes que els ajudaven a tenir una vida saludable i productiva. I assenyalaven que aquestes habilitats de la vida era el que podien, si es fixaven un repte, poder-ho superar. Si tenien algun obstacle en la vida, poder-lo saber manejar. Després ja vam començar a parlar amb quins contextos, no? Comencem amb habilitats de vida, amb quins contextos es desenvolupen i després si es desenvolupen en l'esport. El que ells van fer és que quan necessitem desenvolupar les habilitats de la vida? Doncs quan fem les tasques de la vida quotidiana. I sobretot és molt important per a la nostra salut, tant biofísica i social. I finalment va haver-hi l'últim bloc de la primera dimensió, que és si realment creien que en el context esportiu es desenvolupaven aquestes habilitats de la vida. I la resposta va ser que sí, que a part ja teníem, com he dit abans, resultats del primer estudi. La segona dimensió, i ja potser hi ha més d'interès, era de quina manera l'esport podia ser un context d'aprenentatge. Llavors, realment sí que es va creure que era una eina que si tu feies una intervenció d'exercici físic en un espai de seguretat, òbviament aquesta podia ser i era una eina del canvi, que em permetia tenir d'unes conductes que potser m'ajudaven a tenir aquest comportament i aquestes problemàtiques més amb l'addicció, a tenir unes conductes més saludables. I sobretot el que van dir és que els ajudava aquesta gestió de pensaments negatius i de la recuperació de l'addicció. També a manejar l'estrès i l'estat d'ànim. Si seguim a l'esport com a espai per desenvolupar aquestes habilitats de la vida, es van dir que l'esport era un entorn que facilitava l'aprenentatge i el desenvolupament de les habilitats de la vida i sobretot les habilitats socials, l'estrès, l'autoconsciència. I finalment es va preguntar en quins aspectes en concret t'ajudava l'esport en aquesta recuperació, en què t'ajudava. Quins eren els aspectes dels entrenaments que t'ajudaven en aquesta recuperació. El que es va dir és, doncs des d'una estructura de l'entrenament, jo per anar a un entrenament he de preparar-me què faig? Tinc una part d'escalfament, una part de part principal, una part de tornar a la calma. Aquest ordre ajudava també a crear ordre a les persones. Una altra cosa, i de les quals és de les més importants quan es treballa amb programes esportius, és la potència o l'oportunitat que tenen aquests programes si es fan en grup en crear habilitats socials i en crear espais de relació sanes entre els altres iguals. Finalment, un altre aspecte que van dir que ens ajudava molt
de l'esport al desenvolupament d'aquestes habilitats de la vida era el fet de poder marcar-te un objectiu i poder-lo assolir. Per exemple, un exemple que ens van dir que després també es tornarà a sortir era el fet de jo preparar-me una cursa durant 3 anys fa que m'hagi d'organitzar, faci que hagi de preparar-me per un objectiu en concret i tot això em genera habilitats de la vida, aquesta transferència, no? I finalment, el fet de, quan tens habilitats per aconseguir algun aspecte, tenir control, no? Saber que tu pots entrenar, aprenentatge d'entrenar. Ja com a última dimensió d'aquesta part d'entrevistes, es va preguntar que ens diguessin exemples en concret en el qual en un esport, en una situació on es feia exercici físic, es podia desenvolupar aquestes habilitats. Aquí s'han escollit 3, però clar, vam acabar tenint unes 100 respostes d'exemples, no? Una foto que ens van portar va ser el fet d'una muntanya on les persones poden anar a caminar, a córrer, a tenir el seu espai. Aquella persona va dir que aquests espais que tenia quan ella anava a córrer per la muntanya li ajudaven a regular el seu estrès, les seves emocions. Diuen, da una sensación de calma y serenidad. Necesito naturaleza y el senderismo en mi vida. Com a eina, no? Quan en algun moment tenia un moment d'estrès, fins i tot de ganes de consum, doncs és una estratègia que podien utilitzar per regular aquest estrès. Una altra habilitat que van dir en un moment en concret era el fet de poder fer exercicis amb altres persones t'ajuda també a la teva autoestima. I el fet de poder assolir objectius a l'hora d'entrenar també t'ajuda a sentir-te capaç i, per tant, ajuda a la teva autoestima. Aquí van decidir aquesta foto que estan també al final d'una pràctica esportiva que diu «Puedo hacer más de lo que pienso. Estar con mi familia afuera me da una buena sensación. Aprecio que tengo a mi alrededor». Per tant, el fet de la pràctica, el fet de sentir-te capaç quan fas aquesta pràctica i fins i tot de poder compartir aquesta pràctica esportiva o d'exercici físic o d'activitat física amb altres persones i amb els teus familiars. I finalment, l'últim s'ha escollit perquè, a part que t'ajuda a les habilitats de construir una comunitat i del pensament positiu, és un exemple molt bo de quin sentiment tens quan tu acabes. Tu fas un esport en concret, un entrenament, una pràctica d'exercici físic, i quins són els teus sentiments en acabar. Que moltes vegades nosaltres ens fa mandra no entrenar. El fet d'entrenar et genera una mandra, un dia que plou et trobes malament i et diuen has d'entrenar i vas entrenar, no? Doncs a vegades també és molt important recordar com em sento quan he acabat aquesta pràctica esportiva. Llavors aquí era una situació que ens van explicar que pujaven un pic, que els havia costat molt, que eren 2 o 3 persones amigues que estaven pujant, i el fet de com es va sentir quan estava dalt, no? El fet de la gratificació d'assolir aquest objectiu, que et sents bé i que a sobre fas una activitat saludable amb noves amistats o amistats que podrien ser per sempre. Aleshores, una vegada es va fer aquestes entrevistes, es va començar a generar una de les coses que seran més importants d'aquest projecte i dels quals també la setmana que ve es farà la formació de com podem aplicar aquest entregable, no? Perquè, com ha dit l'Eduard abans, tots els projectes d'Erasmus+ tenen l'afinitat de facilitar capacitació i coneixement als professionals que ens dediquem a l'àmbit i a donar-nos eines, protocols i estratègies per poder aplicar directament aquests resultats que hem explicat abans, no? A mode de resum, sabem que l'exercici físic és facilitador per aquests processos de recuperació, que a sobre es pot organitzar d'una manera en concret perquè faciliti més aquesta generació i aquí ara es crea un protocol de quina manera s'hauria d'aplicar aquesta intervenció esportiva perquè realment hi hagin aquests canvis. Al protocol li dono la paraula a la Berta, que és la persona que està amb Esportolist, però a nivell de Race for Life, conjuntament amb la Glòria, representa la Federació Catalana de Drogodependències i ens explicarà de quina manera, com és aquest protocol que realment permet aquesta transferència entre els sports skills a life skills. Buen día a tothom. Bien, el protocolo de Race for Life, al final, voy a repetirme un poquito con el tema de los objetivos, pero
El objetivo principal es desarrollar un programa de ejercicio físico, sobre todo que esté personalizado para estas personas que están en procesos de recuperación, y así como intentar mejorar la calidad de los programas de ejercicio físico, sobre todo proporcionando ideas que sean valiosas tanto para los profesionales del ejercicio como para los profesionales de la salud mental. Este protocolo, al final, me repito, tiene como objetivo apoyar a todos los profesionales para poder mejorar la calidad de vuestras intervenciones o de nuestras intervenciones en el deporte para este perfil de personas, ¿de acuerdo? Estas intervenciones deportivas, evidentemente, tienen que estar bien diseñadas y tienen que estar adaptadas, es decir, que tienen que ser apropiadas, ¿de acuerdo? Con lo cual, hay que tener en cuenta el aspecto físico, cognitivo, emocionales y los aspectos morales también de los clientes. Al final se espera que a través de estas implementaciones mejore el papel del ejercicio físico y que sea una herramienta terapéutica más complementaria para poder lograr este cambio de comportamiento en las personas. Este es el círculo que ha explicado Fotis, no me quiero alargar más con esto porque ya lo ha explicado en inglés, pero estos 4 ejes van a ser muy importantes para poder conseguir el éxito de este protocolo, ¿vale? Muy rápidamente, que haya un ambiente favorable, es decir, crear oportunidades y motivación a los usuarios, que estos usuarios consigan tener este compromiso y participación y disfrute en la actividad física, con lo cual crear experiencias positivas al mismo tiempo que consigamos desarrollar life skills, sport skills, es decir, la adquisición de las habilidades de la vida a través del deporte, y evidentemente que todo esto esté respaldado por una teoría científica y esté hecho a medida para cada persona. El protocolo de Race for Life está basado en 4 fases. Hay una primera fase que es la readiness, que se refiere a la preparación, es decir, cuando esa persona empieza por primera vez a hacer actividad física. Una segunda fase donde tenemos que conseguir esta motivación para que pueda continuar con la práctica deportiva, y una tercera y cuarta fase donde se pretende que esta persona haya conseguido pues, experimentar en una primera y una segunda fase todas aquellas competencias y aquel compromiso que es importante tener para poder continuar a lo largo en la práctica deportiva, ¿verdad? Entonces, en estas 4 fases lo que vamos a ver ahora es qué técnicas de comportamiento podemos utilizar en cada una de estas 4 fases para poder conseguir esta motivación y este hábito en la actividad física. ¿Qué son las técnicas de comportamiento? Al final son estrategias o son intervenciones que están diseñadas para promover este cambio de comportamiento positivo, lógicamente, y trata de intentar mejorar esta excitación por el ejercicio físico, ¿vale? La excitación en este contexto se refiere a tener un estado elevado de preparación y de entusiasmo para poder hacer la práctica de actividad física. Con lo cual, estas técnicas tienen como objetivo motivar a las personas a participar en la actividad física, aumentando su emoción, interés y su predisposición para participar. Y no solo eso, que al final también son un cambio para promover el comportamiento duradero en la iniciación deportiva, también serán cruciales para la iniciación del ejercicio físico y poder superar esas barreras que muchas veces nos encontramos. También ayudan a establecer metas de ejercicio físico significativas y al final pues, son estrategias para iniciar esta actividad física. Bien, vamos pues a ver estas diferentes técnicas en el Stage 1, que es esta parte de iniciación al ejercicio físico, ¿no? Cómo podemos, al principio sobre todo, identificar que los clientes necesiten una autorización médica, es decir, haber una evaluación previa de la salud para saber con qué perfil nos encontramos, con lo cual saber también si esta persona tiene enfermedades significativas y cómo podrá luego beneficiarse a través del ejercicio físico, y evidentemente pues al final evaluar el nivel de aptitud física, su historial de salud y los objetivos personales de cada cliente o de cada clientes. Lo está traducido al inglés, pero hablamos siempre de personas y de usuarios, ¿de acuerdo? Bien, hablando del tema de las técnicas de comportamiento, cuando esta persona se encuentra en la fase inicial y para empezar, sobre todo que haya un apoyo social, en este caso emocional, que haya una gran escucha activa con esa persona y poder fomentar esas afirmaciones que
esta persona nos está diciendo, tener enfoques que no sean confrontativos para que nosotros con esa persona podamos abordar sus barreras y que haya una exploración colaborativa, ¿de acuerdo? Que se puedan discutir posibles soluciones entre ambas personas, ¿de acuerdo? Evidentemente también será importante poder informarle sobre qué mejoras va a experimentar a nivel emocional, de concentración, cómo van a disminuir sus enfermedades mentales, es decir, que también pueda entender cuáles van a ser los beneficios, qué impacto va a tener directamente en él empezar a hacer actividad física, ¿de acuerdo? También la información sobre aquellas consecuencias sociales y ambientales que al final el deporte promueve la comunidad, también enseña habilidades como el trabajo en equipo, el liderazgo, la comunicación y promueve la inclusión social, y al final todo esto es una información que al inicio pues tal vez puedan desconocer. También puede ser útil compartir con estas personas historias de éxito o también proporcionar modelos a seguir, porque al final esto les puede inspirar y les puede motivar a los usuarios a empezar con la práctica deportiva. También intentar alentar a los clientes a reflexionar y a afirmar también todos sus valores y sus creencias que al fin y al cabo son fundamentales para poder fortalecer su identidad personal. Otra de las cosas que también puede ser interesante es intentar imaginar con ellos cuáles pueden ser sus resultados futuros, es decir, visualizar un rendimiento deportivo para poder aumentar la motivación y la confianza. Establecer metas, que al final tienen que ser metas al inicio con objetivos a largo plazo y tienen que ser metas que se puedan asumir, pero igualmente pueden estar revisadas constantemente si es necesario. Y eso implica tener una planificación sobre la acción, es decir, programar sesiones deportivas que estén reguladas, intentar priorizar actividades que les motiven, evitar también compromisos excesivos y, al fin y al cabo, pues diseñar programas de ejercicio físico personalizados, teniendo en cuenta siempre su edad, su forma física y la disponibilidad que tienen para poder emprender esta actividad. También tratar de ayudarlos con elogios verbales, ¿no? Al final los comentarios positivos pueden mejorar su confianza, la autoeficacia también, mientras que también las críticas constructivas y el estímulo les pueden ayudar a los usuarios a identificar también sus fortalezas y sus áreas de mejora. Bien, una vez hemos conseguido iniciar a la persona en la actividad física, viene una gran fase, tal vez la más importante, que es intentar motivarlos para que continúen en esta actividad física y sobre todo para que vean cómo se están sintiendo durante la práctica. Al final, el abuso de sustancias a largo plazo afecta negativamente al bienestar y la calidad de las personas, inhibiendo participaciones en el tratamiento y también causando abandonos. Por tanto, la participación en el ejercicio y en el deporte puede mejorar esta funcionalidad física y mental y social durante la recuperación. Con lo cual, los programas de ejercicio físico deben ser proporcionados como una intervención de aquí y ahora durante esta etapa de iniciación a la actividad física para poder manejar los factores como la ansiedad, la depresión o pensamientos negativos. Con lo cual, los profesionales del deporte pueden ayudar a estos individuos mediante la implementación de estrategias e intervenciones a que puedan mejorar sus estados emocionales, en este caso, pues teniendo un resultado positivo. Bien, en esta fase, las técnicas del cambio de comportamiento pueden promover un cambio positivo, especialmente para mejorar esta motivación al ejercicio físico. Tienen, por tanto, como objetivo aumentar esta emoción y el interés y la disposición para poder hacer la actividad física, e intenta también pues, identificar y abordar las barreras, como puede ser pues, la falta del tiempo o la duda que tienen o miedo a tener lesiones, etc. Bien, en este caso lo primero que tenemos que hacer es intentar empoderar a la persona en su toma de decisiones y desde nuestro punto de vista pues proporcionar la libertad de elección en el momento del ejercicio, ¿no? Pues número de sesiones que quería hacer, que le gustaría hacer, cuánto tiempo quiere disponer para hacer la actividad, qué tipo de entrenamiento. Al final esto tiene que ser unas decisiones consensuadas entre ambos. Enfocarse de nuevo en el refuerzo positivo y en la motivación, resaltar aquellos logros
o celebrar incluso aquellas pequeñas victorias que nos podemos ir encontrando en el camino y ofrecer esas críticas constructivas, siempre utilizando lenguajes que inspiren confianza, porque al final todo esto lo que puede hacer es ayudar a los clientes a que se sientan satisfechos, intentando aumentar su entusiasmo por el ejercicio. También incitarles un poco a que tengan este automonitoraje, es decir, intentar fomentar estos 10 minutos de autorreflexión antes y después de la sesión y que esta persona pueda registrar mediante escrituras, diarios, aplicaciones o cualquier tipo de dispositivo sus pensamientos y sus emociones de cómo se han sentido o cómo se están sintiendo haciendo esta actividad. También les vamos a ayudar a que poder construir una serie de tareas que sean gradualmente, o sea, que aumenten gradualmente la intensidad o la duración de los entrenamientos para que también pues, el ejercicio lo vean como algo más accesible y menos intimidante, ¿vale? Esto al final lo que permitirá es que los clientes puedan construir sus pequeños éxitos. También desde nuestra parte, sobre todo los profesionales del deporte, mostrar cómo se hace esta práctica deportiva para darles un punto más de seguridad. Otras de las técnicas que pueden ser también importantes es el apoyo social, sobre todo en este punto familia y amigos que les pueden ayudar a empezar o iniciar esta práctica deportiva. Si a nosotros mismos también nos pasa cuando vamos a entrenar que tal vez preferimos ir con un amigo o un familiar porque eso nos ayuda y nos motiva más, pues en este caso todavía puede ser más importante. Fuentes creíbles se refiere que intentemos también como dar información científica sobre los beneficios que tiene el hacer la actividad física y sobre todo ayudarles a controlar esta voz interior que nos persigue a todos en nuestras 24 horas del día y que tenemos que intentar sacarle provecho y que no nos boicotee, ¿no? en este sentido. Bien, pues hay un tercer paso, una tercera fase en la que pretendemos que esta persona, una vez iniciada y una vez tenga esta motivación, pueda haber generado este hábito y pueda continuar con la actividad física y sobre todo que haya entendido todas estas competencias que puede haber aprendido durante este proceso. Al final, el ejercicio físico son herramientas efectivas para el desarrollo personal, fomenta habilidades como la gestión del tiempo, la comunicación y la resolución de problemas y todas estas habilidades junto a otras muchas es lo que se pretende que estas personas puedan adquirir durante la práctica de la actividad física, con lo cual el equipo terapéutico y deportivo pueden ayudar a los clientes a poder aplicar estas habilidades en su vida diaria. Bien, lo primero que tenemos que hacer en esta fase es establecer los objetivos. En este caso, considerar en qué momento se encuentra esta persona en cuanto a su condición física, el tiempo que dispone y las limitaciones físicas también al establecer estos objetivos, intentar dividir estos objetivos grandes en pasos más pequeñitos para también evitar abrumarse. Estos objetivos deben revisarse constantemente, al final para poder mantener la motivación y para adaptarse a las necesidades que siempre son cambiantes, esto requiere una revisión regular y un ajuste de los objetivos, que también podamos conseguir un feedback sobre su comportamiento, es decir, sobre su práctica. Al final la retroalimentación constructiva es crucial para aquellos clientes que identifiquen áreas de mejora y puedan guiar sus esfuerzos. Esta retroalimentación debe ser específica y tiene que estar adaptada a las necesidades individuales para poder lograr esta motivación. Y también todo el autocontrol sobre el comportamiento. Establecer algún método para que la persona pueda monitorear y registrar su comportamiento para que esto también pues, sea una parte de estrategia en el cambio de comportamiento. Enfocarse también en éxitos pasados, al final alentar a los clientes a establecer metas de fitness basadas en logros que ellos ya hayan conseguido en un pasado para que se den cuenta de lo que son capaces de hacer, ¿no? Si lo consiguieron una vez, ¿por qué no lo van a volver a conseguir en esta ocasión? Con lo cual, alentar también a los clientes con historial de liderazgo, que al final es una habilidad que les ayuda muchísimo a poder asumir roles de este tipo. Que haya un aporte social,
Antes, en las primeras fases, nos referíamos a un aporte social cuando buscábamos apoyo en familiares y en amigos para iniciar esta práctica. En este caso, va a ser importante poder integrar discusiones terapéuticas en grupo para poder brindar un apoyo emocional y también reducir ese aislamiento. Con lo cual, organizar eventos sociales fuera de esas sesiones de entrenamiento también va a ser súper crucial para poder construir esta comunidad. En cuanto a la resolución de problemas, de nuevo incitar a la persona que analice esos factores que influyen en el comportamiento y generar o seleccionar estrategias que incluyan superar barreras. Por ejemplo, algo tan sencillo como crear un horario semanal que esté estructurado con sesiones reguladas para que esta persona pues, pueda establecer este estilo de vida saludable y reducir esa probabilidad de recaídas que siempre está. Y hay una última fase, el engagement, que es intentar lograr este compromiso a la actividad física y que una vez hayan conseguido todas esas fases, que ellos mismos se pregunten cuál va a ser mi próxima experiencia deportiva, ¿no? En este caso, las técnicas del cambio de comportamiento se pueden se pueden emplear para aumentar el compromiso con el deporte y los objetivos de actividad física a largo plazo, siempre teniendo en cuenta de nuevo las preferencias y las necesidades del cliente, así como el contexto específico de ese deporte. En este caso, habrá que crear un plan, es decir, habrá que desarrollar un plan de acción semanal que detalle mucho más la actividad específica en días y horarios. En este caso, buscar también apoyo de compañeros, amigos o profesionales que puedan comprender los desafíos que tiene la recuperación por adicciones. De nuevo, nuestro papel también será poder informarles, da igual si es por verbal, escrito o visual, de las consecuencias positivas que tiene para la salud ese comportamiento que está teniendo, que ellos consigan tener un poquito de autocontrol, que al final es una técnica clave para que el éxito en el mantenimiento de la actividad física. Por ejemplo, intentar animar a los clientes que mantengan un registro de sus actividades físicas, sea en papel o en algún tipo de aplicación, motivarlos a invertir en dispositivos portátiles de seguimientos como monitorar los pasos, frecuencia cardíaca o patrones de sueño, que al final son motivaciones externas que tenemos, ¿no?, para poder hacer actividad física y poder registrar todo lo que estamos haciendo. En cuanto a la resolución de problemas, también será importante que podamos alinear con ellos los horarios de ejercicio de estilo de vida y de compromisos. Al final, estas personas ya están en unas fases más avanzadas, están trabajando, están con sus compromisos personales, con lo cual el tiempo para hacer actividad física disminuye y en ese sentido nosotros pues tenemos que intentar poder ayudarles a priorizar el ejercicio como una parte que no sea no negociable de su rutina e intentar con ellos también analizar posibles barreras de desvinculación. En este caso, el soporte social está más encaminado a intentar alentar a los clientes a que se puedan unir, por ejemplo, a clases de fitness en grupo para conseguir una motivación y sobre todo la responsabilidad de pertenecer a un grupo para fomentar esta responsabilidad sobre ellos mismos y el grupo en general. En cuanto al soporte familiar, de nuevo la familia tiene un papel muy importante con el cual se puede favorecer pues, la fortalecización de los vínculos y fomentar un espacio y un entorno de recuperación positivo. Las redes de apoyo entre pares dentro de la comunidad también brindan comprensión, motivación y responsabilidad, con lo cual también es algo que hay que tener en cuenta. De nuevo, también será importante podernos enfocar en los éxitos pasados, es decir, que se puedan compartir historias exitosas de la integración a largo plazo del ejercicio y poder celebrar esos hitos de recuperación y logros en el fitness. También una reestructuración del entorno físico. ¿A qué nos referimos con esto? Pues una tontería como que estas personas la noche antes puedan organizarse la ropa y el equipo de entrenamiento para el día siguiente, que al final puede parecer una estupidez, pero en su mente que puedan tener programado todo lo que van a hacer al día siguiente probablemente les pueda ayudar a poder establecer pues, estos objetivos, ¿no? O incluso establecer recordatorios para hacer ejercicio. En cuanto a fomentar el hábito
será importante poder asociar el ejercicio físico con rutinas o hábitos que ya sean existentes, involucrar a los clientes en ejercicios grupales o deportes para crear un sistema de apoyo, pues lo que comentábamos anteriormente, y promover aquellas actividades que se alineen con sus intereses y con sus preferencias. Imaginar y comparar resultados futuros también puede ser algo interesante, es decir, poder visualizar en un futuro dónde quiero estar o cómo me veo en cuanto a mi relación con el deporte. Intentar fomentar ese disfrute y esa pasión por el deporte, enfatizando la satisfacción personal y las recompensas intrínsecas. Destacar también el papel de ejercicio como un mecanismo positivo de afrontamiento durante ese estrés o esos desafíos emocionales que nos vamos a encontrar constantemente, y remarcar, animar en todos aquellos contratiempos que puedan surgir como estrategias o oportunidades de aprendizaje. Posicionar entonces a la actividad física como una parte integral en el camino para la recuperación y empoderar a los clientes para que entiendan que el ejercicio físico es una herramienta más para su crecimiento personal y el autodescubrimiento. Hasta aquí vienen todas estas estrategias para el cambio de comportamiento en las 4 fases que hemos visto, y María va a continuar con los resultados de la intervención piloto. Moltes gràcies, Berta. Com ens explica la Berta, a partir del coneixement de les entrevistes i del projecte previ, es va crear aquest protocol de com s'havien de fer les experiències esportives perquè realment hi hagi un canvi de comportament. Aquest canvi de comportament volem dir introduir l'exercici físic a la teva vida i, paral·lelament, amb totes altres estratègies terapèutiques, òbviament, i principals, deixar aquest procés de consum i tenir una recuperació en les addiccions. Una vegada es va crear aquest protocol, havíem de saber si aquest protocol funcionava o no funcionava. I de quina manera es va fer això? Es va fer a partir d'intervencions pilot. Això són projectes d'exercici físics que tenien una durada entre 4 setmanes, i 8 setmanes, és a dir, 1 mes i 2 mesos, i s'analitzava en cada pilot si aquest protocol funcionava o no. Com es va fer? Per una banda, sempre que es fa un grup pilot necessitem les dades demogràfiques. Després, com ens ha explicat la Berta, havíem de passar un qüestionari que ens digués que les persones estaven capacitades per poder fer exercici físic. Entenem exercici físic com qualsevol activitat planificada que té l'objectiu de millorar la salut. Entenem activitat física com qualsevol moviment que genera una despesa calòrica, i entenem esport com qualsevol exercici físic però que està amb unes normes en concret i hi ha una competició. He volgut contextualitzar aquests 3 punts perquè aquest qüestionari que es va fer era per saber si les persones estaven capacitades o no, si tenien alguna contraindicació mèdica a l'hora de fer exercici físic. Finalment, com en moltes intervencions, es va fer un estudi pre-post i follow-up un mes. Què vol dir això? Es va agafar unes dades basals, que ara explicaré quines. Al cap del final de la intervenció es van tornar a agafar les dades i es va comparar l'inici i el final, i per saber si aquesta intervenció tenia efectes a mitjà i llarg termini, o sigui, després de la intervenció, es va tornar a agafar dades al cap d'un mes. A nivell de països on es va fer la intervenció, perquè el que aquests projectes d'Erasmus+ ens permet és fer un mateix estudi, un mateix grup pilot, amb característiques diferents, però en diversos països. Per tant, tenim bastanta representació del que hi ha al canvi a la Unió Europea. Finalment, com a nombre de persones, on va haver-hi més persones que van participar en aquests grups pilots va ser a Grècia i a Espanya, a Catalunya, aquí. Després també vam tenir un petit grup pilot d'un 3% de persones participants a Noruega, un 7% a Itàlia i un altre també bastant petit a Irlanda. I si parlem de quin tipus d'intervencions, perquè el que tenien en comú aquestes intervencions és que es feien amb persones que estan en procés de recuperació de les addiccions i que s'aplicava aquest protocol de canvi de comportament, el protocol de Restful Life. Però es van fer diverses intervencions, o sigui, pràctiques esportives diferents, que ens van permetre comparar com aquestes pràctiques esportives es relacionaven amb el protocol. Per dir algun exemple, es va fer des d'activitat de bàsquet,
una activitat de futbol, també es van fer circuits de fitness, fins i tot es van fer multi-exercise, que és com combinem diversos tipus d'exercici, com podrien ser entrenaments de força, entrenaments cardiovasculars i entrenaments de running, i també es va fer aquí, vull posar més incís a la intervenció pilot que es va fer a Catalunya gràcies a la federació amb diverses comunitats terapèutiques, que el que es va fer és durant un període d'un mes i mig es van preparar unes proves físiques, per tant era entrenament de força, i al cap d'un mes i mig es va fer una competició entre les diverses comunitats terapèutiques. Per tant, aquesta intervenció que va tenir aquí a Catalunya tenia en compte els entrenaments diaris i, com hem dit abans, el gol, l'objectiu que havies d'aconseguir, que era una competició. Si ens centrem més en la mostra, tot i que ja he començat a explicar abans, d'aquests 5 països, si no m'equivoco, van participar 145 persones. És una mostra bastant gran. Aquí ens hem mostrat una mica les característiques en si, no? El 75% eren persones que portaven ja més de 11 anys amb problema de consum d'addiccions. El segon gràfic és per saber quants mesos d'intervenció portaven. El 46% portaven 4 mesos, el 36% portaven un any. Aquestes són les persones que van fer l'intervenció d'exercici físic. Si parlem sobretot de quin tipus d'intervenció rebien, entenent residencial, que és una comunitat terapèutica, outpatient és pacients fora de les residències, el que serien pacients derivats d'un cas, i altres, majoritàriament en aquestes intervencions van participar persones que eren outpatients. A nivell de gènere, igual que les entrevistes i que a Reintegration for Sport, hi ha majoritàriament un 76% homes i un 24% dones. I fins i tot, i finalment, si parlem de l'edat d'aquesta mostra, ens trobem que el gruix més gran està en un 44% entre 26 i 40 anys i un 44% entre 41 i 60. O sigui que el volum de la mostra que es va fer aquest grup pilot anava entre 26 i 61 anys. Per tant, entenem que són persones que tenen un llarg plaç de consum, que porten molts anys consumint, que porten entre 4 i 12 mesos de tractament, que sobretot tenim majoritàriament que són ambulatòries i que hi ha més un grup d'homes adults entre 26 i 60 anys. Com ha explicat abans la Berta, quan fem una intervenció d'exercici físic, seguint el protocol de Rest for Life, el primer que hem de saber és si les persones estan capacitades o tenen contraindicacions mèdiques per fer exercici físic. És a dir, si l'exercici físic els pot crear alguna problemàtica. Això, un qüestionari validat i del qual és el que es recomana al protocol, és el Physical Activity Readiness Questionnaire. Aquest qüestionari et fa 7 preguntes sobre si la persona pot fer exercici físic o no pot fer exercici físic. Si et surt que no pot fer exercici físic, no és que no es pugui moure, perquè, com sabem, la recomanació de l'OMS és que tota persona ha de fer 150 minuts d'activitat física moderada a la setmana. Per tant, el moviment és necessari, però de quina manera el pot fer, no? Si el qüestionari són aquestes 7 preguntes que ara us explicaré per contextualitzar, si totes les respostes del qüestionari és no, la persona directament pot fer qualsevol grup d'activitat física, d'exercici físic, sempre que estigui supervisat per un professional de l'activitat física. Si aquest qüestionari tens preguntes que la resposta és un sí, abans d'introduir-te a un programa d'exercici físic, el que hauries de fer és anar al metge i que et fes una visita mèdica que et digués quines limitacions o com se t'ha d'adaptar l'exercici físic en el teu cas. Llavors, per dir ara, no cal dir totes, si veiem la mostra, la majoria de les persones, el 90, 94%, 92% de totes les preguntes van respondre que sí, i per dir algun exemple per entendre el qüestionari, podríem dir la primera és: ¿le ha dicho alguna vez a su médico que tiene una enfermedad cardíaca y que solo puede hacer actividad física recomendada por un médico? La majoria de gent era que no, no tenim cap problema cardiovascular, per tant, sí que puc fer exercici físic. Una altra també molt relacionada amb els problemes cardiovasculars, que són els principals contraindicacions
mèdiques, o sigui que realment quan una persona té un problema cardiovascular necessita fer exercici físic de manera molt controlada i molt adaptada, és siente dolor en el pecho cuando realiza alguna actividad física, el 94% de les persones van indicar que no. Pierde el equilibrio por mareos o pierde el conocimiento. Su médico le receta actualmente medicamentos para su presión arterial o el corazón. Com ja veiem, el principal factor de risc serien problemes cardiovasculars, per tant, moltes d'aquestes preguntes van en aquesta direcció. Una vegada ja sabíem que la mostra que teníem entrenant sí que podia fer exercici físic perquè o bé havia sortit totes les respostes amb un no o bé havia passat una anàlisi amb un metge, es va passar com la part més bé del propi protocol, no? Que és que ens ho ha explicat el Fotis i la Berta també, que és aquest model que es diu COMBI, que és canvi de comportament. O sigui, aquest model, així resumit, el que et diu és que si tu tens capacitats, oportunitats i motivacions, si tu tens que tens un espai que tens moltes oportunitats, et sents capaç i a sobre tens motivació, quan tu fas una intervenció, aquesta és molt més fàcil que generi un impacte per tu i, per tant, que hi hagi un canvi de comportament. Per tant, aquí entrem ja a la part més, potser rigorosa, de què és que vam haver de fer els qüestionaris abans de la intervenció sobre com se sentien les persones capaces o no capaces de fer la intervenció, quines oportunitats pensaven que tenien per poder-la fer. Intervenció em refereixo tota l'estona a exercici físic. Quina motivació tenien envers aquesta intervenció? Pensaven que s'esforçarien o no s'esforçarien? Quina utilitat li trobaven? I què pensaven que havien escollit o no havien escollit? Resumint, tots aquests factors són el que si hi ha un canvi positiu, o sigui, se senten que hi ha una major, és molt més fàcil que aquesta intervenció després perduri amb els anys i formi part del teu canvi d'estil de vida. Per tant, és una mica el que es buscaria, que tu fas una intervenció i abans i després o es manté una alta puntuació amb aquests indicadors o hi ha una pujada, que vol dir que tindrà un impacte positiu cap a les persones. A nivell d'aquest cada punt, el que es va estudiar, aquí són resultats del pre-post, o sigui, d'abans de la intervenció i després de la intervenció, de cada un d'aquests punts. I com s'ha analitzat així de forma resumida, després ja passarem també, al final del projecte, es passarà tot l'informe on podreu trobar les dades molt més en profunditat, però s'ha volgut aquí plasmar una línia en general. El que s'ha mirat és quin canvi hi ha de cada un d'aquests punts entre homes i dones per tema de gènere, ja que la mostra, bàsicament, la resposta era masculí i femení, més que altres persones, per això s'han analitzat el gènere home i dona, i després si hi havia alguna diferència o no hi havia una diferència amb el tipus d'activitat. Aquí, abans de posar-me amb aquestes especialitats en concret, recordo una mica el tipus d'intervenció, així ens serà més fàcil contextualitzar amb les dades. Hem dit que hi havia bàsquet, futbol, circuit, la competició que vam fer aquí a Catalunya i també hi havia una intervenció perquè era només aquesta va ser molt especial perquè era només amb dones, a Irlanda, de caminades, de com aquestes dones que no volien fer exercici físic, que pensaven que no podien fer exercici físic, a partir d'una activitat de més baixa intensitat, que seria unes caminades, els afectava aquesta intervenció. El primer de tot, de capacitat, el que es va estudiar entre homes i dones és que a l'inici es sentien capaços, però que els homes, en acabar la intervenció, se sentien més capaços de poder fer exercici físic que les dones. I per altra banda, a les intervencions que la gent va dir ui, jo soc més capaç i que podria seguir fent, eren sobretot exercicis de circuit i gimnasos. Per tant, entenem que potser un exercici de multiexercicis o un entrenament de fitness és el que després ens dona més facilitat que aquesta intervenció es pugui seguir al llarg del temps. A nivell d'oportunitat, també igual, amb moltes dades és bastant d'aquesta manera, que els homes han tingut un canvi major, o sigui, han sentit que tindrien més oportunitats després de la intervenció que les dones.
I el que es creia que hi havia menys oportunitats per poder fer després era activitats de futbol. En canvi, una mica amb la mateixa mesura que la capacitat, on es pensaven que hi havia més capacitat de poder després generar aquestes oportunitats, era amb la gimnàsia, amb els entrenaments de fitness. Dic que les dades de Noruega i d'Espanya van ser on realment es va pensar on van sortir diferències més altes amb el tema d'oportunitat. O sigui que les persones se sentien que tenien una oportunitat de fer exercici físic, en acabar la intervenció pensant que tenien moltes més oportunitats de fer exercici físic. Seguim aquesta part potser una mica més feixuga. És la part de l'altre punt del combi, hem dit capacitat, oportunitat, motivació. Com se sentien? Se sentien motivats en fer l'exercici físic o no se sentien motivats a fer exercici físic? Aquí el que va sortir, a diferència dels altres punts i molt interessant, és que el promís de dones va augmentar molt la seva motivació. O sigui, a l'inici de fer la intervenció no tenien ganes de fer exercici físic o no estaven molt motivades i a l'acabar la intervenció aquesta havia sigut positiva i la seva motivació havia augmentat. És un punt molt important perquè realment que les persones acabin fent exercici físic al llarg de la seva vida, un punt clau és com motivades estan. I quina de totes les intervencions va ser la que més motivació els va generar i quan van acabar van sentir que tenien més ganes? L'escurça, el córrer. Això té molt de sentit, nosaltres ja també ho hem vist amb experiències pròpies d'esport olímpic, no? Que el fet de quan tu fas un entrenament de running, com que tens un objectiu clar, no? Una cursa de 5, de 10 quilòmetres, de 15, bueno, cada persona fa el que vulguis. Això et fa que tinguis com un objectiu molt visible, quin temps faig aquesta cursa en concret i fa que fàcilment et pugui millorar aquesta motivació. O sigui que realment, si la condició física de les persones ho permet, crec que és molt important en aquest aspecte, utilitzar recursos de running i fer amb curses és una estratègia, una intervenció fàcil i que té bastantes possibilitats de tenir èxit perquè les persones puguin enganxar-se a aquesta activitat i, per tant, que formés part de la seva recuperació. I, finalment, en aquest part és esforç. De quina manera tu t'esforçaves o no t'esforçaves per fer exercici físic? Tant els homes com les dones disminueix l'esforç. Això també és bastant curiós. O sigui, que pensaven que a l'inici de fer l'intervenció haurien de fer més esforç en fer l'exercici físic que al final que van veure que havien de fer menys esforç. Només el grup de jove va trobar més o menys igual d'esforç a l'inici que al final. L'activitat que els va generar que era menys esforç era el futbol. El futbol és una activitat que, sobretot, al gènere masculí agrada molt, no? I que a sobre es fa per diversió, per tant no era un esforç fer. Potser altres activitats com entrenament de força o fins i tot de running pot generar-te més esforç. Ja estem a la part final, hi havia dos aspectes més. Si recordem que útil o no útil era l'exercici físic per tu, i aquí va sortir que per les dones era més útil, o sigui que el canvi van començar a l'inici com la motivació, pensant que l'exercici físic no seria molt útil i que no els motivaria molt, i va haver bastant de canvi en aquest aspecte, i en els homes també van pensar que era útil, o sigui, van donar-li més importància a l'exercici físic, però no tant com a les dones. Què van trobar molt útil de les intervencions? On va haver-hi més aquest canvi? En el gimnàs, entrenament de fitness, o sigui, hem vist que en molts aspectes el fitness és més fàcil que hi hagi un canvi positiu, el caminar també, i finalment el que va haver-hi més de tot és el fet de competició. El fet de tu haver-te estat preparant amb un objectiu, sempre que tinguis un entorn de seguretat, per arribar a una competició i aquesta fer-la sana, hi ha molt de més benefici a nivell de canvi de comportament i com tu et sents abans i després de la intervenció. I finalment, l'elecció percebuda, no? O sigui, si pensaven que havien tingut eleccions o no eleccions en fer alhora l'exercici físic. Aquí els joves van percebre que tenien més elecció que les dones. Això pot ser també per la mostra, no? Si eren residencials, si no eren residencials, si podien escollir l'activitat o si aquesta activitat era obligatòria part del tractament en si. Aquí el que tenim és que els participants que estaven en circuit de fitness van pensar
que no havia sigut la seva elecció. En canvi, a les caminates sí que pensaven que seria la seva elecció. En aquest cas, i pel com està gestionat a la intervenció pilot, és més un tema de com s'ofereix l'activitat als usuaris, no?, que formaven part d'aquest estudi, potser més que l'activitat en si. No sé si hi ha dubtes en aquest tema. Sé que és molt específic, no?, canvi de comportament a partir del model COM-B, però al final ens hem d'agafar d'un paradigma, no?, teòric per poder analitzar o no aquests canvis. Finalment, el que vam veure és si al cap d'un any aquests canvis com havien evolucionat. Es va diferenciar en gènere, edat i temps de tractament. I aquí diu que en general les puntuacions que dan los participantes a los indicadors són positives. O sigui que sí que hi ha hagut un canvi que s'ha perdurat en el temps d'aquesta intervenció. El que diu també és, pero las mujeres otorgan en general una puntuación más baja, o sigui que en comparació dels homes. O sigui que aquest canvi que t'ha produït la intervenció d'exercici físic, la teva sensació de canvi de comportament, si seguiràs fent exercici físic o no després, és major en els homes que en les dones. Y finalmente posa también, en cuanto a los objetivos más relacionados con el tratamiento, los objetivos terapéuticos y de automejora, las mujeres dan una puntuación más alta però menor que los hombres. Per tant, les dones han cregut que l'exercici físic els ajudava en el seu procés de recuperació, hi ha hagut més canvi en això, però aquest resultat igualment, o sigui que la diferència entre el pre i el follow-up ha sigut major, però ha sigut menor que la diferència entre els homes. Per tant, els homes ja començaven entenent que sí que els ajudava aquest canvi i hi ha hagut un resultat major. Això és el que ens ha sortit d'aquestes dades de 145 persones. A nivell d'edat, trobem que el grup més jove és el que hi ha hagut un impacte major en aquest canvi. O sigui que les persones joves han començat a fer exercici i han trobat molts més canvis positius al llarg del temps i que aquests canvis s'han perdurat. I finalment, a nivell de tractament, s'han analitzat diversos grups, diversos mesos, i el que surt, el que hi ha hagut un major impacte, són les persones que ja portaven molt de temps de tractament. O sigui, que les persones que portaven més temps de tractament, quan ho hem analitzat amb la variant de tractament, han trobat un canvi major. Per tant, en gènere, entenem que en general, l'home és el que pensa que té un canvi major que perdona en el temps. Amb edat, quan s'ha analitzat el grup amb edat, s'ha entès que són els més joves els que han trobat aquest canvi, i amb tractament, doncs, que les persones que porten molt de temps en tractament també en troben molt aquests beneficis, no? Cosa també interessant. Per persones potser més complexes que porten més temps en tractament, doncs aquest tipus d'intervencions realment els ajuda, i sobretot que aquests estudis van bastant d'això, de quina és la seva percepció. Aquí sí que una mica com a conclusions a Race for Life, sí que dic que a Race for Life li queda un any més, acaba el 25, però que ja s'han començat a treure unes conclusions preliminars, no? Sobretot la part d'entrevistes ja són conclusions finals, la part del pilot encara són preliminars, però d'aquí s'ha tret unes conclusions. A nivell de projecte, el que diu que es el ejercicio puede proporcionar un entorno favorable para implementar intervenciones dirigidas para el desarrollo de habilidades de la vida. Això ja ho sabíem a RTS, però aquests segons estudis que s'ha fet en profunditat aquests mateixos, sí. L'exercici físic et pot crear aquest canvi, et pot generar aquesta transferència entre les habilitats de l'esport. Jo faig exercici físic amb companys i companyes, amb un entorn de seguretat, per tant genero relacions sanes amb el grup, habilitats socials, i aquesta que hi hagi una transferència de vida. I ara què? Com puc seguir la meva vida tenint amics i amigues saludables, no? El que també et diu és que són estratègies de canvi de comportamiento y que este cambio de comportamiento quiere perdurar en el tiempo y se puede generar y hacer una transferencia en otros aspectos de la vida. O sigui que realment el fet de fer intervencions d'exercici físic et pot permetre que tu tinguis un canvi de comportament i un comportament més saludable. Que aquest canvi de comportament et pot fer, per una banda, tenir un estil de vida més actiu i saludable, i per altra banda, que tinguis més estratègies per crear més adherència al tractament. Això com a grans conclusions. Llavors, aquí els punts que s'han escollit és el procés de recuperació de les adiccions implica un procés de canvi de comportamiento para restaurar la salud física, psicológica y social.
Per tant, entenem que l'exercici físic pot formar part perquè també és una estratègia de canvi de comportament. El segon punt es la motivación juega un papel crucial en el éxito del tratamiento de las adicciones al impulsar el cambio de comportamiento adictivo. Fer intervencions que els ajudi a canviar aquesta motivació, com l'exercici físic, sobretot hem dit que en les dones, si no recordo malament ara, fer aquest canvi de comportament, aquesta motivació que perdura amb les intervencions ajuden també a poder tenir canvi de comportament addictiu. La tercera es, las intervenciones en entornos de ejercicio y deporte pueden ser efectivas para desarrollar habilidades de la vida y estrategias de comportamiento en las personas con problemas de adicciones. Això és un tema que no parem de donar-li voltes perquè per mi jo crec que és la clau, la clau de quina manera hem pogut lligar el tractament amb l'exercici físic perquè hi hagi un canvi de comportament que ens faciliti aquesta recuperació amb les addiccions. Finalment, el deliverable, l'entregable, aquest resultat més estrella de Red for Life és el protocol Red for Life que ens ha explicat la Berta. Ofrece un marco para implementar intervenciones de ejercicio físico dirigidas al cambio de comportamiento en personas con problemas de adicciones. Aquest protocol, que ara hem explicat de forma més general, hi ha dues coses que és important. Si us interessa i voleu utilitzar-lo per a les intervencions, la setmana que ve es fa una formació per aplicar aquest protocol i per entendre-ho, no és el mateix que ens ho expliquin que fer-ho nosaltres directament, però també, a part d'aquí, sobretot si ens deixeu les dades, us passarem la plataforma del Moodle on hi ha tota la informació de Red for Life. Hi ha una part teòrica de coneixements molt importants, però hi ha una part de com aplicar aquest protocol. O sigui, cada un d'aquests stages, d'aquestes fases que ens explica la Berta, hi ha tot d'eines i de documents, que és al final el que va millor, que podem anar fent, que ens guia per fer les intervencions seguint aquest protocol. Seguint es mejora la calidad de los programas de ejercicio físico y deporte en el tratamiento de adicciones, puede promover la participación a largo plazo en el ejercicio y mejorar la salud física i mental. Ja sabem, no? La OMS ens recomana que hem de tenir un estil de vida actiu i saludable. Sí que cada cop els estudis més avalen que quan aquest exercici es fa de forma indicada amb els professionals indicats té un impacte molt més positiu. Aquest impacte positiu a nivell biopsicosocial i ara també a nivell de recuperació i per tant això pot tenir impacte i té impacte a mig i llarg plaç, que al final és el que fa que millorem la nostra salut física i mental. I finalment, tot amb aquesta línia de canvi de comportament, RTS era com l'exercici ens ajuda a la transferència, aquí és com ens ajuda a la transferència i podem tenir aquest canvi de comportament que ens permeti poder assolir la nostra recuperació de les addiccions, ¿no? Pues utilizar teorías o modelos como guía es fundamental para desarrollar intervenciones efectivas en el cambio de comportamiento en el tratamiento de adicciones. No? Utilitzar models com el COMBI, que n'hi ha altres, però la nostra proposta d'aquest ens dona aquesta guia per poder fer aquest canvi de comportament. Finalment, com a resum, últims passos de Red for Life i el que queda, que crec que també és bastant interessant, s'ha finalitzat el protocol de Red for Life, està tota la informació en el Moodle, que potser després en algun espai, si parlem de la federació o alguna cosa, posar les presentacions i ficar l'enllaç al Moodle perquè sigui accessible per tothom, perquè realment és un contingut que s'ha generat amb tots els partners. Hi ha una empresa, una universitat tecnològica que només s'ha dedicat a fer aquesta plataforma i és fàcil d'accedir i la informació és bastant interessant, que al final aquests webinars serveixen per això, perquè aquesta informació al final es pugui utilitzar al dia a dia de les persones. Si algú té més ganes d'entendre com es pot implementar aquest protocol, la setmana que ve al carrer Corsa 371 de 9 a 2 es fa un training al matí per posar en pràctica aquests punts. Les inscripcions encara estan obertes i aquí teniu l'enllaç. I finalment, important també, i és l'últim punt que ens queda, i això ja com a nota més de curiositat, és que aquest projecte crearà el primer mòdul d'aprenentatge
pels estudiants de Ciències de l'Activitat Física i l'Esport, que realment el professional de Ciències de l'Activitat Física i l'Esport puguin tenir coneixements i eines per utilitzar l'exercici físic com una estratègia terapèutica. Ara estem en la fase de qüestionaris, estem revisant els qüestionaris i aquests qüestionaris es donaran a nivell d'Europa, de diverses universitats, als alumnes de Ciències de l'Activitat Física i l'Esport, perquè expliquin quines necessitats, si se senten que tenen la formació concreta, si no, i a poc anar generant i creant coneixement, perquè realment, si l'exercici físic és recomanable i l'ha de fer una persona formada, que aquesta persona formada tingui coneixements per utilitzar l'exercici físic de forma multidisciplinària i de la mà dels terapeutes, però com una estratègia terapèutica complementària per millorar els processos de recuperació. Aquí teniu el logo. Moltes gràcies. Sabem que als webinars costa més la interacció. Ha sigut una mica tècnic perquè al final és un projecte europeu que ja ve de 2 projectes més, per tant és bastant tècnic. I ara obrim algun torn de paraula si algú té algun dubte. Igualment es penjarà, ara ho posarem pel correu la informació perquè la pugueu tenir. La presentació està gravada, que la idea és que el contingut teòric es pot repassar en qualsevol